Soc l'Elisabet Reverter i soc pediatra de Montgat i soc la coordinadora de pediatria de BCA. Soc aquesta personeta que m'agrada molt la feina que faig i bueno, aquí estic. Un dels projectes que, bueno, que m'ha agradat més ha sigut l'APP de pediatria, però l'altre i el que estem ara treballant és la beca Sanofi. Una de nosaltres va tenir una idea, va presentar-ho a la Societat Catalana de Pediatria i ens presentàvem a la beca Sanofi i la vam guanyar. I el que fem és fer unes videocàpsules i cada mes parlem d'una vacuna. Per això es diu 12 mesos per conèixer 12 vacunes. En la primera videocàpsula el que fem és fer una informació sobre la malaltia. La segona videocàpsula el que fem és parlar de la vacuna. A la tercera, de els mites d'aquesta vacuna. I la quarta, doncs fem un resum i després un examen. I així anem fent durant 12 mesos. Això està dirigit al personal sanitari, però a més està lligat amb l'APP, amb unes infografies que cada mes hi haurà la infografia de la vacuna que treballem. I això és un projecte doncs, que ens fa molta il·lusió, que és molta feina, però ens agrada, estem disfrutant, estem aprenent i, a part, ho presentem a la resta de professionals de l'empresa. La vaig viure realment amb inseguretat, amb por, i bueno, va ser, sobretot la primera onada va ser tremenda, per sobretot dels de primera línia. Nosaltres estàvem a la retaguardia, però vaja, ho vam patir també. I com ho estic visquent ara? Pues ara tot està com més relaxat, ara tot és més light i ara tranquil·la. Però ho hem passat realment bastant angoixats tots plegats. Bueno, sóc una persona inquieta, m'agrada aprendre, m'agrada saber coses noves, m'agrada conèixer diferents formes de fer, diferents cultures, m'agraden bastantes coses, m'agrada la natura, m'agrada el mar, la muntanya. Sóc inquieta. Bueno, també m'agrada tot el cinema, cantar, la música. Tot això m'agrada. És a dir, que no tinc una cosa en concret, oi, allò, aquella afició. No, és una mica com més general. I bueno, m'agraden moltíssimes coses.